Pues mira, estem al Passeig Comte de Vilardaga, que és al barri de Masjuí. Que és una fira medieval. El que hem muntat aquest any és una fèria medieval que ja porta un parell d'anys de fer-se. Doncs mira, això és una paradeta d'armes, que la majoria fetes per nosaltres, igual que els jocs que tenim allà. Joan, aquí. Hi ha una mica de tot, de pedres, d'inciensos, de coses de tot tipus. Doncs mira, fem punt ara unes bufandes perquè es vegi que estan fetes a mà. Pots aixecar i tot, veus? Ah, va. Així. Molt bé. Llances amb ferro estovat, agafem el ferro, li donem una tundra i quan ja està molt estovat, doncs hi ho posem.